fall, one man to overthrow. In the name of love, one more in the name of love. In the name of love, in the name of love. One man caught on a barbed wire fence, one man he resists, one man washed on an empty beach, one man. Som aquí per celebrar l'arribada a casa nostra de l'equip que durant 3 mesos està marxant arreu del món per exigir el desarmament i la fi de les guerres. Avui som tots aquí construint la no violència. Són ells els que anant de país en país, de continent en continent, de cultura en cultura, amb representacions de diferents cultures, llengües, països i continents, van passant per tantes ciutats com a fil conductor d'aspiracions que són les mateixes, perquè tots els éssers humans busquen la pau i rebutgen la violència.